Max. Hola. Què fas aquí? No sabia si et trobaria, Em buscaves? És emocionant saber que d'aquí un any aniré a una d'aquestes facultats, Sí. Ens et passaràs el dia prenent apunts com un boig. I esperant que siguin vacances i que hagin acabat els exàmens. Home, tio, no m'ho posis tan xungo. També fas amistats. Jo amb el meu humor tinc molt bon rotllo. Però suposo que no has vingut perquè te'l presenti, no? Jo... És que l'altre dia em va saber greu que no ens poguéssim veure. Em vaig quedar amb les ganes. Vols que quedem avui? Avui? Al vespre? És que he quedat per estudiar amb la Mercè. Tu vas passar bé l'altre dia a casa meva? Hi he estat pensant. I sí, m'ho vaig passar bé. I per què continues amb la Mercè? No sé, m'agrada, em cau bé. Per a mi és una mica desconcertant, saps? Abans de fer-me il·lusions, prefereixo deixar-ho córrer. No vull deixar de veure. Doncs llavors t'has d'aclarir, Enric. O la Mercè o jo. D'acord, tallaré amb ella. Avui li diré que no pot ser, que no n'estic enamorat. Mira, els últims de l'IPTAC. Convoquem la penya, demanem pizzas i ja saquen tots els capítols. Sí. El teu pare ens pot deixar el pis? Segur que sí, tio. Perfecte. La Mercè i jo no podem, No? Per què no? perquè tenim plans. Ai, són molt més interessants que els capítols de l'IPTAC. Va, que estàs gelosa. Mira, són més excitants els capítols de l'IPTAC que la teva vida sexual. Però han perdut molt, Els últims que he vist em feien ganes de vomitar. Tot ple de maricons donant-se pel cul. És que per què el món està ple de maricons? I per què el món ha d'estar ple d'idiotes com tu? Marxem, que arribarem tard a classe, Quins són els plans que tenies per nosaltres? Manem. Per sort la vas cagar. Jo hauria jurat que l'Enric no és gai. Sí, doncs tens el radar espatllat. L'altre dia va anar de puta mare. I avui m'ha vingut a buscar. Hòstia, sí que estàs penjant, nen. També m'ha dit que avui tallarà amb la seva nòvia. Mercè! Què passa? Tothom està fotent el camp, ens quedarem aquí penjats. Vull que estiguem sols una estona. Ah, jo també. Mira, tot ha anat molt de pressa últimament. I no vull deixar-me arrossegar per la rutina. Aquests són els plans que tenies? No et confonguis. Jo... No, sí, ho entenc perfectament. Tens ganes de provar coses noves? Mira, ets una tia molt enrotllada, molt simpàtica, però... Val més que callis. No ets gens romàntic. Feliç Sant Valentí, amor. Quin morbo, no? Fer-s'ho a aquell institut. Segur que anirà mai que ho ha fet mai. Vols dir? Va, vine. Tanca els ulls i imagina't que ets a un altre lloc.